I per cuidar també aquestes coses de la relació i la part del desig, una de les coses que també va molt bé, i aquí aniran les nostres recomanacions literàries del mes. Que avui en portem moltes. Moltes. Vull dir que apunteu, perquè és que ens hem emocionat, nos hemos venido arriba, hem dit ui, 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 i ens en deixem moltes, perquè n'hi ha moltíssimes, però... Que aniran sortint. Ja, sortiran. Bueno, sempre recomanem coses. Cada cop en recomanem més. O sigui que... Sí. Igual haurem de començar a tallar una mica, perquè si no ens quedarem sense recomanacions. Bueno, el podcast serà les recomanacions histèriques, no? Ja està, no? Però m'agrada aquest títol. Està guai, recomanacions histèriques. Mira, bategem-ho, perquè així també quan les compartim, que se sàpiga. Doncs van una mica més a apuntar el tema sexual i eròtic, per també cultivar la part eròtica del nostre cervell. És a dir, hem hagut de buscar temps, les nostres rutines, la nostra complicitat, pum, i ara anem a apuntar una mica més a tema més sexual. Jo us porto 2 llibres que són una meravella del món mundial, d'acord? Mira, els ensenyo, però clar, els ensenyarem aquí, podem fer un tall de vídeo ensenyant els llibres, però que quedi clar que ara mateix a les meves mans tinc un tresoret que es diu Clímax, meravellós, de la June Pla, una cartografia del plaer. És il·lustrat, a part de fer educació sexual, ens explica com tocar el cos, els genitals, ens explica una meravella descomunal. O sigui que és un llibre meravellós per oblidar-nos de la penetració, també. Bé, no per oblidar-la, però perquè la penetració no sigui el centre del nostre joc sexual i del nostre desig. I l'altre, atacant el tema del desig, tenim el Mi deseo depende de mí, de la nostra compi Eva Moreno, que és meravellosa. És una meravella, l'Eva, per favor, és la creadora del Tupper Sex, no? Sí. I de la marca registrada Tupper Sex. I ella ha fet un llibre amb trucs per activar el desig, sobretot des d'un punt de vista femení. Sé que tenim tota una societat en contra per activar el desig femení, però si dius jo ho vull aconseguir, doncs aquí hi ha petits trucs que et poden donar un cop de mà. O sigui que imprescindible, meravellosa, Eva Moreno. Jo també us porto 2 llibres, per això dèiem que avui ens ha anat una mica la mà amb això de les recomanacions, però realment són llibres d'aquests, jo crec tots 4 que recomanem avui, llibres de capçalera. I molt en la línia d'aquest de l'Eva Moreno, La mi deseo depende de mí, tenim el mític llibre de la Sílvia de Béjar, que és la nostra referent escriptora de sexualitat. Ens agrada molt. I el llibre es diu Deseo, desig. Clar, fixa't, no és el Tu sexo es tuyo, que és el hit, sinó és el que va treure després, que també és genial, meravellós. Clar, i és un llibre de capçalera. Jo el tinc tot marcat, subratllat, com llegeixo jo els llibres, de tot, exacte. És meravellós, és un llibre molt xulo, molt pràctic, amb moltes idees, amb moltes... Nosaltres us n'hem donat 4 o 5 d'idees per reactivar el desig. Aquí n'hi ha 40.000, jo què sé. I realment val la pena. Si no coneixeu a la Sílvia de Béjar, també la podeu seguir. I a l'Eva Moreno també, Val molt la pena seguir-les a les dues per xarxes socials perquè són molt guais. I després, l'altre llibre que us volem recomanar, també l'hem conegut, i parlo en plural perquè totes dues, tant l'Helena com jo, l'hem conegut per Instagram, aquesta gent, que són una gent que són francesos, que es diuen Petites Luxures, que no sé com es deu pronunciar en francès, perquè no sé de francès. Vaig estudiar quan... de ser Petite Luxure, però vaig estudiar quan era molt jove, francès, i no me'n recordo. I, evidentment, tema sexual no el vam tocar, també t'ho dic. Ui, la broma masclista, que segurament a molts se'ls hi ha passat pel cap, no la farem. Francès... Hòstia, Caspi, veus, jo estic desconnectada, Jo no, jo com que en tinc uns quants al voltant. Total, aquest llibre és un llibre meravellós, es diu Històries íntimes, crec que no està traduït al català. No. I són, doncs això, petites històries amb petites il·lustracions superdelicades, que si no coneixeu el compte d'Instagram, que es diu Petites Luxures, us el recomanem molt fortament. I si el seguiu, doncs ja coneixeu les seves il·lustracions així molt lineals, molt clàssiques, molt bàsiques, però superboniques. I llavors, per cada il·lustració tenim una petita història eròtica. Molt petita, tan petita com
5, 6 línies, 7, 10, vull dir, no més d'una pàgina. És un llibre ideal per poder-lo llegir sol, acompanyada, amb parella, compartir amb la parella les històries, llegir-les a cau d'orella. Trobo que és un llibre meravellós. És molt I xulo. aquesta és la nostra recomanació fantàstica.